Lluna plena teatre. Ells són els màxims responsables del primer festival de teatre. Molt bona nit a Joan Vicent Carbonell. Molt bona nit també a Josep Martínez. Bona nit a Abel Guarinos. Bona nit. I a Clara Beltrán. Hola, bona nit. I amb aquesta representació de Mimo comencem avui el programa de la Finestra i parlant precisament d'un festival que els pròxims dies, els propers dies, començarà en Sueca, el primer festival de teatre de MIM. Bueno, conto un poquet per començar un poc d'història. Ja fa, com diem, 13 anys que comença esta mostra sueca. Com va sorgir aquesta idea de fer un festival de teatre? Bé, nosaltres ja portem 8 o 9 anys muntant espectacles, no? El que passa és que un espectacle tan gran com un festival no ens havíem atrevit a fer-lo fins ara. La veritat és que va néixer a finals del 89, de fet la primera edició va ser el 1990, i va néixer en un moment que nosaltres, un grup de gent, érem bastant joves, teníem una associació cultural que es deia Lluna Plena, pensàvem que per les altres ciutats del País Valencià es feien activitats molt interessants i que Sueca era un poc un desert cultural. I més desert encara en el que respectava a activitats escèniques, a activitats teatrals, i donava la casualitat que la Generalitat Valenciana estava impulsant una xarxa de festivals a llarg i ample del País Valencià, festivals específics. Nosaltres anem a intentar especialitzar-lo en MIM, perquè creiem que el mim i la pantomima són un art indiscutible a potenciar i que no hi havia cap festival de mim així al País Valencià i nosaltres l'hem tirat endavant. És cert que començarem i nosaltres li diem Festival de Teatre Especial Mim, perquè teníem por o perquè tampoc volíem incidir excessivament en que una ciutat com Sueca albergara una especificitat tan concreta com és el teatre de gest. I a partir de converses va anar fructificant tot i traguent uns diners de Bancaixa i uns diners de cada una de les institucions. Bé, aquesta idea ja va sorgir fa 2 anys del col·lectiu, de nosaltres, però semblava que a la Generalitat o a l'Ajuntament no interessava massa i no ho va tirar endavant. L'Ajuntament, com he dit, està molt interessat en que es fa de teatre sueca i intentarà, jo crec que va ser un catalitzador molt important d'aquest segon festival de teatre MIM per impulsar el teatre a la nostra ciutat. Crec que avui és inconcebible les festes de Sueca sense el festival de MIM. I dir que per a l'Ajuntament el que estiga és un repte cada any esta mostra internacional del MIM. Com a sueca, una de les coses de les quals em sent més orgullós és justament d'esta mostra, de la Mostra Internacional de MIM de Sueca. El MIM s'ha ficat ja i s'ha consolidat com un dels primers referents del nostre poble a nivell quasi mundial. I ja a la tercera edició li vam dir aquest acrònim, Mostra Internacional de MIM, que és MIM a Sueca. Anoche dio comienzo la tercera edición de la Muestra Internacional de Mimo de Sueca, uno de los más importantes de Europa y el único que tiene lugar en España.
En tan solo 3 años, el festival ha sabido hacerse un hueco entre los profesionales del espectáculo para que celebren en esta localidad valenciana su cita anual y presenten sus montajes más innovadores y recientes. Una de les propostes més interessants és la que presenta per primera vegada a la Comunitat Valenciana el grup txec Kevoki. Ells ens traslladen amb eixa conjugació de sons guturals i gestos exagerats a la sala d'un hospital on per les més diverses casualitats de la vida han coincidit la víctima i el culpable d'un accident de trànsit. Perquè si tens la mala sort de veure un mim roïn la primera volta que veus un mim, mai més voldràs tornar a veure mim en la teua vida. Hemos montado una aduana ambulante para controlar a la gente que está fuera de... ¿Se siente usted más libre ahora? Mucho más libre. Bueno, libre no está nunca. ¿Cómo que no? If Barbara were an angel, I pray she'd watch over me. If Barbara were a queen, her servant I would be. El curs sempre va destinat exclusivament a professionals del teatre i de la dansa de la Comunitat Valenciana perquè la idea és que el festival té una part formativa i una part espectacular, d'exhibició. La part d'exhibició és per als grans públics, per a tots els públics que venen, i la part formativa és exclusivament per als professionals amb la intenció de que una volta passi el festival també en aquests professionals quede un pozo, quede un aprenentatge del que li han ensenyat durant 4 o 5 dies i ells puguen seguir treballant aquestes línies. If Barbara would love me and say that she'd be mine. Expressió corporal, teatre al carrer, muntatges escènics oberts a la lliure interpretació. Tot això i moltes més coses seran d'ací al diumenge els protagonistes de l'activitat cultural a Sueca. Un certamen que va néixer per a la promoció i divulgació del teatre gestual com a creació artística. Més de 20.000 espectadors han passat per la 10ª mostra de mim de Sueca, donde 22.000 espectadores han disfrutado con estos espectáculos. Prop de 20.000 espectadors s'han donat cita en la 23a edició de la Mostra Internacional de Mim. Vora 20.000 persones han assistit als diversos espectacles d'un festival que té com a objectiu mostrar tota la màgia que envolta un moviment. Precisament això és el que es pretén amb el mim, comunicar de la forma més bàsica sentiments i pensaments. No fa falta més que veure el programa de la mostra de mim d'enguany per adonar-se de la qualitat dels espectacles que han fet d'esta mostra una de les més importants del panorama actual. Mim al carrer, a l'interior del teatre, performance, danza, escultura... Es un festival internacional en Sueca, Valencia, para todos los públicos en la calle y también en salas, ¿no, Ana? Aquí estamos en Sueca, como dices, un festival internacional. Tenemos todo tipo de espectáculos. Ben cridaner ha sigut també l'espectacle Mirando al cielo de la companyia sevillana Producciones Imperdibles, que ha buscat una perspectiva inèdita situant les butaques no davant, sinó sota l'escenari. Juli Esteve, TV3, Sueca. Sexta edición del Festival Internacional de Mímica, esa forma absolutamente pura del teatro, sin palabras, todo gesto. Es el lenguaje del mimo. El gesto, el silencio del cuerpo, la pantomima, sin olvidar la danza y el teatro. Volràs es una de las 12 compañías que ha participado en la 6ª Mostra Internacional de Mimo que se ha celebrado en la población valenciana de Sueca. Sueca, que jo sàpiga, em sembla que és l'únic festival de mim que existeix en aquest moment en tot l'estat espanyol. Ara ja no és l'únic, ara n'hi ha un parell més, però són més recents. 2, 3,
Hi ha el de Sueca, que potser és un dels més veteranos, i el de Reus, a Catalunya, que ja té menys anys. Doncs 12 anys de festival vol dir que el públic d'aquí Sueca ha tingut oportunitat de veure moltíssimes coses i molt diferents. Això, si no uns experts, com a mínim sí que els hi dona diguem-ne, el dret de poder opinar amb una certa categoria, no? Molt divertit, sí. Està molt bé. Està bé, Manta, fent uns moviments que estaven de categoria. Es notava que valia la pena. Prou interessant, prou variat i prou agradable. Ha sigut una obra bastant interessant, el que crec que hi havia situacions molt tòpiques. Para los vecinos de Sueca, el Festival de MIM es una fecha clave, ¿no? Nosotros llamamos el Santo MIM. Molt bé, m'ha agradat moltíssim. Està molt bonico. Nosaltres ja tenim 4 anys. A veure-ho. Y buscamos la programación, buscamos las entradas, nos levantamos a las 6 de la mañana para comprar las entradas. A les 11 per ahí ja estàvem així, ja estava tot ple de gent, ja hem trobat puesto ahí, pues mira, de sort. Demà intentaré vindre hasta pronto para pillar puesto, pero cuando me vingut allí estaba a tope y no hem pogut ficarnos. Los críos, pues siempre que podemos, les traemos. Hay un buen ambiente aquí, viene gente de toda España. França, Líban, Marroc, Estats Units, Canadà, Espanya, Xile, Anglaterra, Austràlia... La mostra internacional de MIM és com una torre de Babel. C'est la première fois que je participe à ce festival et j'y suis très fier d'y participer parce que j'en ai entendu parler en bien. Et surtout, la programmation est vraiment de très très bonne qualité avec des spectacles nouveaux et audacieux et ça, je trouve que c'est vraiment très bien. Lo que yo rescato más de este festival, casi desde que lo conozco, es la fuerza que tiene y las ganas, ¿no? Y la voluntad que tiene de seguir avanzando, de seguir haciendo cosas nuevas, de traer a gente que pues, nosotros mismos, si no nos hubiera traído el MIM, no habríamos actuado en Valencia. Y sabemos que a nivel de Europa en este tipo de festivales es un festival de referència. I sobretot també és una referència per als professionals del sector que venen cada any també al MIM a disfrutar. I el que jo sempre me meravella i flipe és que la gent de Sueca està volcada en el festival. Vindrà un festival on la gent està en ganes, la gent espera, inclús que està plovent, la gent està esperant l'espectacle, col·laboren inclús les dones del mercat que estan en unes ganes de que està passant alguna cosa. Io ero molto sorpreso che nella classe magistrale, in 300 persone, non so. Questo normalmente è un interesse dei professionisti, un interesse qui, ma faremo un popolo misto, cioè questo è bello. Jo crec que he treballat en totes les places d'ací de Sueca i en tots els carrerons, últimament sempre treballem així en el Teatre Baldoví, Bernat i Baldoví, i d'alguna manera és algo molt agradable tornar a Sueca, no? Que una miqueta tornar a casa, no? Home, nosaltres tenim una relació molt llarga i extensa amb la mostra de MIM així a Sueca i com que dius ja formem part de la família. Generalment és millor presentar el que prepares com a espectacle a la família, perquè són els més propers, no? Ja si vens dues vegades ja vol dir que una primera ha anat bé i això vol dir que et tornen a convidar perquè siguis dues vegades. Però si n'has vingut 4 és que ha anat molt bé, perquè això vol dir que ets una companyia que el públic et solicita, ¿no? Nos hace mucha ilusión y es importante, ¿no? Porque no habíamos participado nunca y es, digamos, un campo diferente, un festival diferente en el que, bueno, que de repente tiene cabida la danza. Jacques Lecoq, profesor nuestro, ha ido a Sueca a dar un curso y entonces es un honor para nosotros de estar aquí, ¿no? Bé, Lluna Plena Teatre és un grup que té una llarga trajectòria de pràcticament 20 anys de vida i ha passat per moltes etapes i per molts actors, molts directors, molts tècnics i bé, efectivament, l'origen de la mostra de MIM va ser en un primer moment organitzada per Lluna Plena Teatre. En aquests moments continuem col·laborant molt en l'organització a nivell tècnic. En tot este engranatge que suposa el festival, juga un paper fonamental el que es fa anomenar l'equip de gestió. Personal de sala, de taquilles, de carrer, venedors en la MIM botiga, coordinadors tècnics, departament de premsa i comunicació, administració, disseny gràfic,
Tots són imprescindibles per a que la mostra renove any rere any la fidelitat del seu públic. Són l'altra cara del mim, la que no puja a l'escenari, la que treballa entre bambalines. Una cosa important que té el festival és que és el més rellevant pel que fa a teatre de gest que hi ha a la ciutat de Sueca. Anar molt més enllà, doncs sí, és bonic i és bonic creure-seu o imaginar-seu. De tota manera, allò important és que el públic valencià, que és el que ens té més a prop, sobretot, ens gaudisca any rere any i siga el mateix públic el que diga la importància que té per a ell l'haver-se sentit sorprès, emocionat per qualsevol dels espectacles del festival. I ens acomiadem de la millor forma possible, amb el bolero de l'Alcúdia. La veu profunda de Maria del Mar Bonet i el grup de dansa de l'Alcúdia posaren veu i forma a esta sentida peça popular amb lletra escrita pel nostre poeta Vicent Andrés Estellés. Una cançó mítica que la cantant mallorquina va gravar l'any 1982 amb el grup Altai. A nit es va poder sentir al Festival de Mim de Sueca en un sentit homenatge al gran poeta valencià. Així ho deixem fins la nit. Els esperem. Just me intacta